Durant les últimes jornades hi ha moltes disciplines del CEP que han arribat a la fi de la temporada. És el cas de la gimnàstica, és el cas del trampolí, és el cas, evidentment, dels esports d'equip. I si us hi fixeu en els blogs que hem anat presentant, han aparegut vídeos que reflecteixen aquest final de temporada. Però encara queda molt per anunciar, queda molt per celebrar dins l'àmbit esportiu a Barcelona. Així que no us perdeu aquest nou blog del Consell. Dissabte 25 de maig, dissabte 1 de juny i dissabte 15 de juny. Aquestes són probablement les dates més decisives de la temporada, les dates de les fases finals i jornades de cloenda dels esports d'equip del CEP. Futbol, bàsquet, handbol, voleibol, hoquei... Aquí teniu un resum d'aquest moment tan important per a tots vosaltres. Ens trobem una època de trànsit, de canvi, on d'alguna manera podríem dir que conviuen dues formes diferents d'entendre els esports d'equip. D'una banda, l'esport, diguéssim, de competició que finalitza la temporada, l'esport que es practica a pavelló, a escola, a institut, però simultàniament també s'està celebrant l'esport de platja, l'esport de sorra, l'esport d'estiu, pràcticament. En el següent vídeo ens centrem en aquest segon cas, més concretament en el vòlei platja, que es va celebrar diumenge i on van assistir una gran quantitat d'infants i joves en edat escolar, concretament 300 participants. 8 hores seguides de voleibol a la platja. De 9 del matí a 5 de la tarda, un total de 45 equips van competir en la jornada de platja del CEP d'aquesta temporada. En total van participar 300 jugadors i jugadores de diferents categories escolars. Els partits es van disputar just davant del complex de la Mar Vella en un dia immillorable per a la pràctica del vòlei a cel obert. Cada 15 minuts, els tècnics del CEP feien sonar la botzina i començava un nou match, una forma dinàmica de joc per agilitzar la jornada. I per combatre la calor, un pack d'aigua Sant Aniol per a cada equip i iogurts bebibles, gentilesa de Danone. Molt bé, m'he divertit molt i ha sigut una experiència molt xula. Sí, també anàvem fent canvis quan guanyàvem. Dilluns i dimecres entrenem vòlei a l'escola Frederic Mistral. Aquest equip té una celebració que és 1, 2, 3, 1, 2, 3, Mistral, oé! Anem practicant noves coses i ens entrenem més. Practiquem remats, fem partits entre nosaltres i això. Bueno, pues es fan com uns torneigs de vòlei on juguen diferents escoles i bueno, contra diferents escoles i pues, que hi ha una escola guanyadora. Doncs bueno, hi ha
normes diferents aquí a Volei Platja. El camp és una mica més petit, després és com diferent. La jornada va concloure amb l'entrega de copes als campions i campiones de cada categoria i l'entrega d'obsequis per a tots els participants. Sens dubte, el CEP ha concentrat el Volei Platja d'aquest any en una jornada esplèndida. L'any que ve, més equips, més partits i més diversió a la platja de la Mar Bella. Cada any, l'antiga fàbrica d'Estrella Damm acull la presentació de l'Estiu Fantàstic, una iniciativa molt important a Barcelona, organitzada per la Fundació del Consell en coordinació amb entitats de barris on l'oferta esportiva és molt escassa a l'estiu. Des de fa uns anys la Fundació intenta posar remei en aquesta situació amb aquestes jornades de l'Estiu Fantàstic, esport, lleure, àpats diaris inclosos, excursions... Com dic, és un programa molt important. L'antiga fàbrica de cervesa Estrella Damm va acollir ahir dijous la presentació oficial de la 11a edició de l'Estiu Fantàstic, un projecte de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona. Un acte per celebrar un dels programes claus de la Fundació del Consell. L'edició d'enguany compta amb 10 localitzacions diferents de la ciutat i més de 3.000 inscrits. L'acte va estar presidit per una taula de ponents on el patró de la Fundació Damm, el senyor Ramon Armadàs, va donar la benvinguda als assistents. La diputada d'Esports en funcions de la Diputació de Barcelona, la senyora Maite Fandos, i la comissionada d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Marta Carranza, van intervenir seguidament. La taula també va comptar amb la presència del director de l'àrea de negoci Poblenou Besòs, CaixaBank, Fundació Obra Social La Caixa, el senyor Agustí Canyelles, i el representant territorial a Barcelona de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat, el senyor Pere Ivilà, que s'estrenava com a càrrec polític en aquest esdeveniment. El president del Consell, Jaume Mora, va tancar el torn d'intervencions de la presentació. Més tard va ser el torn de paraula del Sergi González, director de la Fundació, qui va agrair la col·laboració de les administracions i les entitats que fan possible dur a terme aquest projecte: l'Ajuntament, la Generalitat, la Diputació i el Consorci de Badalona Sud, la Fundació Damm, la Fundació Obra Social La Caixa, Provitas, Endermar, Mundo Deportivo i el nou patrocinador d'aquest any, Waterwall. Per finalitzar la jornada, els participants van poder gaudir d'un refrigeri acompanyat d'un tas de cerveses gentilesa de Damm. Un brindis per un estiu fantàstic. Avui a la secció d'entrevistes ens centrem en un tema d'especial rellevància per al Consell, impulsor del primer fòrum internacional que se celebra a Barcelona, centrat en l'esport com a eina de transformació social. Una jornada precongrés del FIEP 2019. En parlem amb la directora de l'Observatori del Consell, Roser Fernández. Pues yo lo definiría como un lugar de encuentro en el que personas venidas de distintas partes del mundo, con desempeños profesionales diversos y formación también diversa, nos encontraremos para compartir experiencias en las cuales a través del deporte y del liderazgo pues se generan procesos de transformación social y también personal. Tras la ceremonia inicial, con la que daremos apertura al fórum, presentaremos lo que es el modelo ISOC, que es la perspectiva o la mirada a través de la cual se desarrollan las experiencias prácticas que se presentarán posteriormente. Y estas tres experiencias se dividirán en tres grandes mesas de debate. La primera sobre experiencias prácticas en horario no lectivo, mayoritariamente actividades deportivas en horario extraescolar. La segunda mesa presenta experiencias en horario lectivo, y ahí tendrán lugar lo que es tanto actividades deportivas como actividades en aula. Y la última mesa de debate presenta experiencias en ámbitos distintos de, digamos, el sector de actuación del modelo en su origen, que era pues el deporte y la actividad física. Pues hay personas de empresa, hay personas de ONG, y participará también la alcaldesa del municipio de Escobedo, que es uno de los proyectos donde el modelo se implementa de una forma integral. Yo creo que para el Consell es un gran reto organizar un evento de estas características, pero obviamente también es un honor y un privilegio por la posibilidad de enriquecernos todos los que formamos parte de esta familia, pues con todas estas experiencias que se van a compartir, ¿no? Y también creo que es una oportunidad de poner en valor lo que se está haciendo desde esta entidad
de compartir o de crear sinergias con muchas otras entidades pues que están un poquito trabajando por lo mismo que al final trabajamos nosotros, ¿no? Que es el empoderamiento de niños, niñas, jóvenes y adolescentes. La conciencia crítica y la responsabilidad que tenemos nosotros como educadores y educadoras y sobre todo pues como seres humanos para intentar hacer que este mundo sea un poquito mejor, ¿no? Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. El passat diumenge, els equips de bàdminton de la Mar Bella van participar a les fases finals celebrades a Ribera de Cardós, les fases organitzades per la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Aquí podeu veure un resum sobre la seva participació en aquestes jornades tan importants. Tenint en compte que el Fòrum Internacional s'abraçarà el tema de la gestió de grup, hem pensat que els millors consells que podem donar-vos aquesta setmana són precisament sobre les eines que serveixen per resoldre conflictes de grup. Així que atentes i atents als tips del consell. I el consell de la setmana és eines per a la resolució de conflictes en la gestió de grup. Gairebé sempre que dirigim o guiem un grup, els conflictes hi són presents. Però, quina és la millor manera per gestionar-ho? Per encarar els conflictes en una sessió esportiva, cal entendre primer de tot que el propi conflicte és una eina educativa més. En altres paraules, una oportunitat per treballar i enfortir les relacions dintre del grup. Si ets tècnic o tècnica responsable, quin tipus de conflictes et pots trobar? 1. Els pseudoconflictes.
aquells que no interrompen la sessió o ho fan momentàniament. En aquests casos, cal aplicar solucions pràctiques, ràpides i eficaces. 2. Els conflictes lleus. Són aquells que interrompen la classe amb freqüència. En aquests casos, es presenta l'oportunitat per crear noves normes amb avisos. I 3. Els conflictes greus. Aquells que comporten agressions físiques o verbals. Es recomana potenciar les preguntes restauratives per a que la persona, des de la calma, torni al grup. A més, per arribar a entendre el conflicte com a oportunitat, és necessari instaurar un marc normatiu, és a dir, un conjunt de normes internes consensuades pel teu grup. A continuació, et proposem tot un seguit de consells perquè puguis crear el teu propi marc normatiu. 1. Crea normes per consens. 2. Pacta avisos amb el teu grup. 3. Crea un racó de la calma, sobretot per a la resolució de conflictes greus o per la seva prevenció. 4. Quan sorgeixi, identifica el nucli del conflicte. 5. Per resoldre'l, aplica el marc normatiu i preguntes restauratives. I 6. Perquè sigui un aprenentatge pel teu grup, analitzeu de manera conjunta les conseqüències del conflicte. Però, què és el que proposem en cas que el marc normatiu no funcioni? I en cas que funcioni? Tot això i molt més ho sabrem al proper tip. Un consell resolutiu per gestionar el teu grup esportiu. Posa't al dia de tot el que celebrem, organitzem dins el marc de l'esport i el lleure que es practica a Barcelona durant els pròxims dies. Així que pren nota a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Sempre ho he dit, animeu-vos a practicar un esport diferent al que ja practiqueu. Sigueu curiosos i curioses en l'esport base. Ens podeu seguir a través de xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram. La manera més fàcil i còmoda, l'app del Consell, a només un sol clic del vostre telèfon mòbil. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.